El Festival Castell de Peralada ha obert la seva 32a edició amb el Rèquiem de Verdi, un concert de l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya sota la direcció de Gianpaolo Bisanti. Una actuació per retre homenatge a Carmen Mateu, la impulsora del festival, que va morir el passat mes de gener. Aquest primer cap de setmana, el festival ha comptat amb un dels artistes que més vegades hi ha actuat, Joan Manuel Serrat, una nit per repassar les cançons més emblemàtiques dels seus 50 anys de carrera musical. ¿Qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? I aquest primer cap de setmana s'ha tancat amb Rufus Wainwright, que s'estrenava a Peralada. Ho va fer en solitari, demostrant un total domini de l'escena. Even if I don't have your beauty mark, beauty mark. Gracias, thank you. Per aquesta 32a edició, el Festival Castell de Peralada ha estrenat una guia digital per a dispositius mòbils, una aplicació informàtica gratuïta molt completa. El Festival Castell de Peralada s'allarga fins al 17 d'agost amb més d'una vintena d'espectacles de lírica, dansa i música pop.